torna. Ese per a mi. Pues no, per a mi. N'hi ha que veure. La teva filla Bàrbara que li veurà així. Tu tan paraeta, ella tan atrevida. No entenc res. Quin dia més va faltar? La veritat és que sí, està molt bé, aquest balcó. Me'n recorde aquell any quan eren joves que es van trobar, te'n recordes? Mira per a on el destí els ha tornat tan juntes. Ells, para't al mocador que tu eres propensa a agarrar angines. Pues que no te'n recordes d'aquella nit que el vas fer tan malalta? Com? Una malaltia que té darrere un gran misteri.